L'ascensor que uneix la plaça Major de Manresa amb el carrer de Santa Llúcia ha fet 162.765 viatges des que es va estrenar a l'abril de 2017 fins a principis d'aquest 2019. El desnivell que uneix els dos punts de la ciutat fa uns 12 metres, motiu pel qual es va instal·lar aquest ascensor per combatre la baixada, sobretot pensant en les persones grans. El barri antic de Manresa té molts desnivells i justament en aquest punt, entre la plaça Major i el carrer Santa Llúcia, un itinerari molt freqüentat pels veïns del barri de les Escudines, doncs hi ha un desnivell molt alt, estem parlant de 12 metres, amb molt poca distància, que per tant per fer-ho pel carrer, a la baixada del Pòpol, la gent gran, amb carros, amb cotxets, era dificultós, i per tant vam pensar que era una bona solució resoldre aquest desnivell amb aquest ascensor. La mitjana de viatges de l'ascensor és de 630 diaris. Tot i això, des de que funciona, gairebé una vintena de persones han hagut de ser rescatades en quedar atrapades a l'interior. Hay que estar tranquilo y el que tenga que padezca algo tranquilo que del ascensor lo saca. No. Que no se ponga nervioso ni nada, porque muchos que se meten en el ascensor pasa eso, cogen pánico y uy, porque a mí me acojaron, ¿no? Cuando salí, pero que si no pasa nada. L'Ajuntament atribueix aquestes avaries a la gran quantitat d'usuaris que hi pugen. És un ascensor que té un molt alt funcionament. Estem parlant de que des de la inauguració, ara fa 8 mesos justos, hi ha hagut 163.000 viatges, comptant que a cada viatge hi ha un usuari mig de mitjana, estem parlant de 245.000 usuaris. I per tant això vol dir gairebé un miler d'usuaris cada dia. Per tant el funcionament és molt gran i per tant de tant en tant té algun petit problema. L'elevador va costar gairebé 180.000 euros i funciona des de les 6 del matí fins a les 12 de la nit.